El pròxim desembre es compliran 150 anys de la visita que l'almirall David Farragut va fer a Ciutadella, ciutat d'origen del seu pare. Correus ha commemorat aquest fet amb l'edició d'un segell amb el retrat de qui va ser la primera persona a arribar al mirall dels Estats Units. Va ser ambaixador a Europa després de la Guerra de la Independència i viatjar a Ciutadella l'any 1867. El segell mostra de fons l'entrada del vaixell de Farragut al port de Mahó.